Després de donar a conèixer a l'oposició el projecte d'ordenances fiscals per al 2019, el govern local els ha facilitat aquest dilluns les primeres xifres del pressupost ordinari. Els socialistes han presentat uns comptes de 198 milions d'euros, el que suposaria un augment de 15 milions. Les restes de l'huracà Leslie també s'han deixat notar en forma de tempesta aquesta passada matinada a Terrassa, on ha deixat nombrosos arbres caiguts i algunes inundacions en baixos. L'afectació més visible ha estat el sostre d'una benzinera a la carretera de Montcada. El pla d'emergència decretat per l'Ajuntament ha fet treballar de valent els serveis implicats entre la 1 i les 3 de la matinada per incidència sobretot amb l'arbrat, però també per l'aixecament d'etapes del clavegueram o incidències en cases particulars. El Terrassa Futbol Club ha tornat a perdre a l'Olímpic, aquest cop contra el Figueres per la mínima. Això fa que els agarencs surtin de la zona de play-off i baixin fins la sisena posició. Per la seva banda, la forta pluja fa suspendre en el minut 8 el partit que el Sant Cristòbal jugava a Cambrils contra el Reus B. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Els grups municipals a l'oposició a l'Ajuntament de Terrassa han rebut avui la documentació per part de l'equip de govern en relació als pressupostos locals de l'any vinent. Hem de dir que el govern local presenta un projecte de pressupost ordinari per 2019 que puja als 198 milions d'euros. Això suposa un augment de 15 milions. Després de donar a conèixer a l'oposició el projecte d'ordenances fiscals per al 2019, el govern els ha facilitat aquest dilluns les primeres xifres del pressupost ordinari. Els socialistes han presentat uns comptes de 198 milions d'euros, el que suposaria un augment de 15 milions, segons el document que han fet públic. Del conjunt de l'augment de recursos ordinaris, xifrat en 21,7 milions, 5,9 milions no tindrien limitacions, mentre que 15,8 estarien condicionats a l'aprovació d'ordenances fiscals i limitats per l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat i la Llei d'Estabilitat. La reunió d'avui ha servit sobretot per resoldre tecnicismes. El posicionament dels grups s'espera en la trobada prevista per al proper dia 25, quan ja hauran rebut el gruix de la informació. Així, el ple d'ordenances i pressupostos es manté per al proper dimarts 30 d'octubre. En cas que no s'aprovessin les ordenances, aquest any ja prorrogades per manca d'acord en l'anterior exercici, quedaria aturat el debat dels comptes per al 2019. Per cert que, preguntat per Marc Medina, portaveu de la CUP, l'alcalde s'ha refermat en mantenir sense canvis el projecte d'ordenances que va anunciar el passat dia 4 i que contempla augments en la taxa de residus, construcció, guals, plusvàlua i l'IAE. Un altre dels temes sobre el que s'han mostrat interessats la majoria de portaveus ha estat el futur de l'edifici dels antics jutjats a la Rambla. Tot i no estar inclòs en les previsions del govern per al 2019, Alfredo Vega ha manifestat l'interès de l'Ajuntament, actualment en negociacions amb la Generalitat. L'alcalde ha destacat la importància de la seva ubicació, així com la possibilitat que pogués servir per a una futura redistribució dels serveis municipals. Més de 50 litres d'aigua per metre quadrat ha deixat els efectes de Leslie a Terrassa. Les incidències detectades per l'episodi de pluja i vent ha fet que s'hagi activat el pla d'emergència municipal per tal de reduir els possibles riscos a la població. Les restes de l'huracà Leslie també s'han deixat sentir en forma de tempesta aquesta matinada a Terrassa, on ha deixat nombrosos arbres caiguts i algunes inundacions en baixos. L'afectació més visible ha estat el sostre d'una benzinera a la carretera de Montcada. El pla d'emergència decretat per l'Ajuntament ha fet treballar de valent els serveis implicats entre la 1 i les 3 de la matinada, per incidències sobretot amb l'arbrat, però també per l'aixecament d'etapes del clavegueram o incidències en cases particulars. El front s'ha anat desplaçant al llarg de la tarda-nit d'aquest diumenge cap al nord i ha viscut el seu moment més àlgid aquesta matinada, on ha afectat gairebé tot el país. A Tarragona i Barcelona és on s'han detectat els registres més alts, superant de llarg en alguns punts els 100 litres per metre quadrat. A Terrassa han caigut uns 55 litres per metre quadrat, tot i que aquesta xifra és més alta en alguns punts de la ciutat. Els bombers han rebut 38 avisos, sobretot per arbres caiguts,
algunes inundacions en baixos i terrasses o pel sostre de la benzinera de la carretera de Montcada a l'alçada del carrer Duero. Del prop del miler de trucades relacionades amb la pluja que ha rebut el 112, 76 eren de la comarca i 32 s'han fet des de Terrassa. A tot Catalunya ara hi ha més d'una desena de carreteres afectades i diversos rius que s'han desbordat o baixen al límit. Sense causar danys importants, els petits despreniments a la carretera han estat 45. El servei d'emergències ha atès 17 persones, 6 s'han traslladat a l'hospital i 6 més han estat donades d'alta en el moment. Atenció, excursionistes, aquest passat 12 d'octubre entrava en funcionament el nou servei d'autobús Bus Park, que millora l'accés amb transport públic al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. L'Ajuntament de Terrassa ha habilitat unes 50 places d'aparcament a l'Avinguda de la Cetània, aparcament que és gratuït. Un nou autobús connecta Terrassa i el Coll d'Estanalles. L'estrena ha tingut lloc aquest divendres, iniciant-se així un servei regular de transport públic que connectarà la ciutat amb el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac i també amb els municipis de Mura i Talamanca. El projecte està impulsat per la Diputació de Barcelona i comptarà amb 3 línies d'autobús. Dues d'elles faran servei des de Sant Celoni fins al Parc Natural del Montseny i l'altra és la que connecta Terrassa amb el Coll d'Estanalles. Les noves línies funcionaran tots els caps de setmana i festius al llarg de tot l'any. Promoure el transport públic en els espais naturals, és a dir, que els visitants que tenim en els parcs naturals puguin d'una manera tranquil·la accedir-hi al parc, evitant congestions, evitant problemes d'aparcament, que puguin gaudir més la visita. L'autobús del Parc Natural de Sant Llorenç tindrà una freqüència de 7 serveis diaris en cada sentit fins al Coll d'Estanalles i 3 d'ells arribaran fins a Talamanca i Mura. El primer bus sortirà de l'estació de Terrassa a 8:45 del matí i la darrera sortida des de Talamanca i Coll d'Estanalles a 6:45 de la tarda. Cada cop la demanda és més gran, no hi ha cabuda i llavors es produeixen uns problemes de trànsit també importants, la qual cosa a més té connotacions de conservació, en la pol·lució, els sorolls, en fi, fins i tot malestar o petits enfrontaments entre persones, i creiem que el transport públic pot ajudar a millorar tota aquesta situació. El servei està gestionat per l'empresa Transport Generals d'Olesa i el bitllet senzill tindrà un preu de 2,20 € entre Terrassa, Matadepera fins al Coll d'Estanalles i de 3,10 € fins a Mura i Talamanca. S'ofereix la possibilitat d'adquirir un bitllet integrat amb Ferrocarrils de Catalunya amb un preu d'anada i tornada des de Barcelona d'11,15 €. Per potenciar l'ús d'aquest servei, l'Ajuntament de Terrassa ha habilitat unes 50 places d'aparcament gratuït a l'Avinguda La Cetània, prop de la comissaria dels Mossos d'Esquadra. I a Sant Cugat del Vallès, la Floresta ha debutat sobre la presència del senglar al barri. Experts en la matèria han posat damunt la taula qüestions sobre l'efectivitat de la vacuna contraceptiva, la importància de no donar-los menjar addicional i el paper dels caçadors i les batudes per controlar les espècies. Deixar de donar menjar als senglars i el desbrossament com a eina per controlar les poblacions d'aquest animal. Són algunes de les claus de la jornada que ha posat punt final a la campanya informativa per millorar el coneixement del senglar i reduir les incidències. A la jornada, que ha tingut lloc al casino de la Floresta, s'han debatut qüestions relacionades amb l'efectivitat de la vacuna contraceptiva, la responsabilitat humana pel que fa a l'apropament dels animals a l'entorn periurbà i el control de l'espècie per mitjà de les batudes. Donar de menjar al senglar és habituar-lo a l'únic ambient on no pot aconseguir menjar per si sol. Llavors, què passa? Si tu alimentes un senglar, l'estàs habituant a la presència humana, amb la qual cosa li perd por a les persones. No fugirà, no marxarà com hauria de fer un senglar dins el seu comportament normal. Es tracta d'un projecte finançat amb 5.250 euros de la lliure disposició de la Floresta i on han unit forces el Servei d'Ecopatologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i la Comissió del Medi Ambient del Consell de Barri del Districte. En pàgina política, la CUP ha posat el contrapunt al Dia de la Hispanitat obrint el seu local a la ciutadania per fer-hi una jornada de tallers formatius. L'objectiu és la crida a la no normalització del dia 12 d'octubre com a dia festiu, ja que la formació defensa que es tracta d'una commemoració vergonyosa de colonialisme vers l'Amèrica i el genocidi indígena
i una jornada de manifestacions de l'extrema dreta espanyolista. Per aquest motiu, els copaires han organitzat una contrajornada a la seva seu amb un seguit d'activitats com un taller d'aprenentatge del sistema Excel i un taller de comunicació política per a col·lectius socials, per aprendre algunes eines per maximitzar la presència d'aquests col·lectius als mitjans de comunicació. D'altra banda, s'han mostrat les pintures al·legòriques d'Imti Maleigua, exguerrillera de les FARC, amb una col·lecció de llenços en el context de la lluita per la terra a Colòmbia presentat per Roc Padró. S'ha celebrat històricament el Dia de la Raça. Per nosaltres és el dia en què es va iniciar tot un genocidi a Amèrica Llatina. I, per altra banda, vam considerar necessari també fer un espai en el qual totes aquelles persones que som treballadores i que aquest dia s'entesten en no fer-nos anar a treballar, doncs poguéssim compartir coneixements, aprofitar tots els coneixements que tenim les persones participants de les CUP i dels espais afins i compartir aquests coneixements de cara de tu a tu, no? En el sorteig de la Loteria Primitiva celebrat el passat dia 11 d'octubre hi ha dues butlletes premiades de primera categoria, una de les quals ha estat validada al punt de venda número 12.800 de Terrassa, situat al carrer Extremadura. Cada encertant de primera categoria, són 6 encerts, té un premi que puja als 864.000 euros. La celebració del Dia del Pilar ha tornat a aplegar un gran nombre de persones a la plaça Vella de Terrassa. Un any més, el Centro Aragonés de Terrassa ha organitzat un matí d'actes per venerar la seva patrona. Diversos grups de cultura popular catalana i també andalusa s'han afegit a la festa. Les festes del Pilar s'han celebrat a la ciutat amb els tradicionals actes organitzats pel Centro Aragonés de Terrassa, un dia molt especial pels aragonesos i aragoneses i que comporta una gran feina durant tot l'any. Este día es el más importante para los aragoneses, el más importante del año. Es mucho sacrificio, pero lo hacemos tan a gusto, es lo que nos llena. Es la Jota, es nuestra patrona, es todo. Com marca la tradició, la catedral del Sant Esperit ha acollit la missa baturra en honor a la Verge del Pilar, amb una gran afluència de públic. Tot seguit, a la plaça Vella han tingut lloc les salves d'honor i una ofrena floral amb la presència de l'alcalde Alfredo Vega. Finalment s'han fet les jotes de baile i ronda, abans del dinar de germanor celebrat al Centro Aragonés. Encara que tots els aragonesos i aragoneses voldrien celebrar aquest dia a la seva terra, fer-ho a Terrassa també és motiu d'alegria i emoció. Como lo celebramos en el Centro Aragonés, somos una familia que vivimos el día a día de Aragón y hoy, pues, igual que si estuviéramos en Aragón, lo hacemos con mucha ilusión y nos emociona. L'acte també ha comptat amb la participació del grup sardanista Terrassa Nord, el grup flamenco i els trabucaires de Terrassa. El Parc dels Catalans a la Rambla d'Ègara ha tornat a acollir un any més, durant 4 dies, la tradicional festa do Pulpo. Ha estat la 11a edició de la trobada gastronòmica que enguany ha coincidit amb el 36è aniversari de la Irmandade Galega o Nos o l'Art de Terrassa, entitat organitzadora de l'acte. El menjar gallec i la música gallega i catalana ha estat un any més les protagonistes de la festa do Pulpo. A Terrassa es calcula que viuen al voltant de 1.500 persones nascudes a Galícia o fills de famílies gallegues. Des de 1982 organitzen cada any una festa que vol ser un nexe d'unió entre Catalunya i el lloc on van néixer. El Terrassa continua donant disgustos a la seva afició a l'Olímpic. Nova derrota aquest diumenge davant el Figueres per la mínima 0-1. Al final del partit es van tornar a sentir xiulets contra l'entrenador Cristian García. El Terrassa Futbol Club ha tornat a perdre a l'Olímpic, aquest cop contra el Figueres i per la mínima. Això fa que els agarencs surtin de la zona de play-off i baixin fins a la 6a posició. El cert, però, és que els de Cristian García
no han fet un partit com per perdre els 3 punts. Han tingut ocasions i han pagat car els errors defensius. A la primera part li roben la cartera a Yaya Sidibe, però Ortega salva el gol visitant amb una bona intervenció. Ja al segon temps, el Terrassa ha sortit decidit a buscar la porteria contrària. Arranz ha estat a punt d'inaugurar el marcador, però just després ha arribat el gol del Figueres en una cadena d'errors defensius. Javier Ferrón li guanya l'esquena a la defensa i després Ortega no està gaire encertat. El gol ha esperonat l'atac terracista i Cristian García ha acumulat homes a dalt. L'ocasió més clara l'ha tingut Daisuke, que ha enviat la pilota al pal quan tothom ja la veia dins. El Terrassa ho ha intentat de totes les maneres, tant des de llarga distància com penjant pilotes a l'àrea, però en tots els casos s'ha trobat amb un inspirat Aroca. Al final no s'ha mogut el marcador i els 3 punts han marxat cap a l'Empordà. Agridulce, yo creo que hemos hecho el partido más completo de la temporada. Sí, está claro que algunas decisiones que hemos tenido nos han costado alguna ocasión, pero bueno, yo creo que lo hemos intentado, se han dejado todo. No hemos estado de cara a puerta los efectivos que debíamos ser y bueno, nos ha costado perder el partido. El Terrassa Futbol Club ha sumat 3 dels últims 12 punts, però tot i així només està a 2 del quart classificat, l'Horta. La propera jornada toca un desplaçament difícil al Camp del Prat. L'altre equip terrassenc de la tercera divisió, el Sant Cristòfol, no ha pogut acabar el partit que estava jugant ahir a la tarda al camp del Reus B. L'encontre es va haver de suspendre quan només es portaven 8 minuts disputats a causa de la forta tempesta que queia a Cambrils. En el moment que l'àrbitre Rafael Rodríguez Díaz suspenia el partit, el marcador era d'empat a 0. Ara els dos clubs i el comitè de competició hauran d'acordar una data per reprendre el partit. Al Sant Cristòfol, aquest proper cap de setmana, li toca jornada de descans. D'aquí a un moment parlarem de waterpolo. Marta Corredera ha estat designada millor futbolista catalana 2017-2018 pel seu gran paper amb l'Atlètic de Madrid. El jurat de la Gala de les Estrelles del Futbol Català ha donat a conèixer els guanyadors de cadascuna de les categories. La Garenca, ara a les files del Llevant, repeteix el mateix guardó que va aconseguir la temporada 2013-2014. Corredera ha tingut un frec a frec amb Alexia Putellas, la davantera del Futbol Club Barcelona, a qui ha superat per poc més d'un 1% dels vots. Corredera n'ha obtingut 32,4 per 31,2% de la Blaugrana. La gala tindrà lloc demà dimarts a 8:15 de la tarda a l'antiga fàbrica Estrella Damm. En categoria masculina, el guanyador ha estat el jugador del Girona, Àlex Granell. Ara sí que parlem de waterpolo i on s'ha de jugar, a la piscina. El Club Natació Terrassa ha debutat amb victòria a la Lliga Premat de waterpolo després de superar aquest dissabte a domicili al Catalunya per 10-17. El conjunt del Llac Covatxa, que venia d'una exigent eliminatòria de Champions, ha notat el cansament durant els primers minuts. Els barcelonins han ofert resistència fins a l'inici del segon quart, quan el partit indicava màxim equilibri amb empat a 4. A partir de llavors, un parcial de 0-2 ha permès als agarencs marxar amb un avantatge de 2 gols al descans. A la represa, el Club Natació Terrassa ha estat superior, marcant 11 gols en els 2 últims quarts per només 6 del seu rival. Els agarencs tornen a jugar aquest dimecres a 8:45 de la nit. Serà en el seu debut a l'àrea olímpica contra el Mediterrani, corresponent a la primera jornada. Aquest partit es va haver d'ajornar pels compromisos europeus dels de Covacho. Crec que era molt important començar avui amb una victòria. Venim de jugar ara mateix les fases de Champions, és jugar la final de la Supercopa. Crec que s'havia de veure que nosaltres ara mateix estem més rodats que la resta d'equips, amb la qual cosa era molt important que avui això es veiés en el resultat. Crec que hem fet un partit molt seriós, de menys a més, cada cop hem anat sumant, en atac hem estat excel·lents, en defensa lògicament s'han d'acabar de corregir coses, però content amb el resultat i amb el joc de l'equip.
I en waterpolo femení, el Natació Terrassa queia derrotat clarament a la seva piscina davant el Sant Andreu pel marcador de 7 gols a 18. Les de Barcelona estan cridades aquesta temporada a fer ombra al totpoderós Club Natació Sabadell. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha debutat a la Lliga amb una més que previsible derrota contra el Club Natació Sant Andreu, equip que aspira aquesta temporada a disputar-li algun títol al Club Natació Sabadell. El conjunt de Xavi Pérez ha caigut per un contundent 7-18 a l'àrea olímpica. Un parcial de 0-5 de les andreuenques ja ha posat el partit coll amunt per a les locals. Blanca Gosset, a 7 segons per al final del primer quart, ha inaugurat el caseller agarenc, però no hi ha hagut continuïtat en el segon període. Tot i que les de Pérez han millorat la seva faceta ofensiva, el Sant Andreu marxava al descans amb 3-9 al seu favor. Les diferències s'han eixamplat a la represa. El Club Natació Terrassa s'ha desdibuixat i això és el que més ha molestat el tècnic local. Hi ha coses que hem fet molt bé, hi ha coses que hem fet molt malament i a més ara al final crec que ens hem desdibuixat i marxo potser més amb les sensacions d'estar enfadat perquè crec que al final del partit hem patit molts desajustos i ens han marxat molt el marcador. Però sí que he vist que hi ha coses que havien millorat de cada del que és dels altres partits que havíem jugat fins ara, sobretot en aspectes ofensius, però hem seguit tenint alguns desajustos greus amb defensa. Dissabte toca visitar el Mataró, a priori un equip molt més terrenal aquesta temporada i que també ha debutat amb derrota en perdre contra el Sabadell. Terrassa ha mostrat aquest cap de setmana el seu patrimoni amb activitats gratuïtes. Durant tot el cap de setmana, els edificis més emblemàtics de la ciutat han estat oberts al públic en una jornada de portes obertes. Terrassa ha estat un dels municipis que durant aquest cap de setmana ha mostrat el millor del seu patrimoni amb activitats gratuïtes en el marc de les Jornades Europees de Patrimoni celebrades arreu de Catalunya. Durant tot el cap de setmana, els edificis més emblemàtics de la ciutat han estat oberts al públic en una jornada de portes obertes, com la Seu d'Ègara, la Casa Alegre de Sagrera i el Castell Cartoixa de Vallparadís. Doncs sabia que era la jornada del patrimoni, i bueno, com que ja havíem vist les esglésies de Sant Pere, pues hem aprofitat per visitar la Cartoixa, que no la coneixíem, som d'aquí de Terrassa i no havíem entrat mai. Jo crec que és una manera molt adient de promoure la història de Terrassa, de la nostra cultura, d'on venim, quins són els nostres avantpassats, no? Les Jornades Europees del Patrimoni s'organitzen des del 1991 i és una bona oportunitat perquè els municipis mostrin la riquesa del seu patrimoni, que encara molta gent desconeix. No había venido ninguna vez y de momento lo que estamos viendo está muy bien, es muy bonita. Muchas antigüedades y está muy bien. He vist aquesta finca, aquesta casa, i bé, he entrat per visitar-la i curiosament m'he enterat que avui era jornada de portes obertes. A tot això, doncs, bueno, la senyora m'ha dit que podia seguir un circuit, que podia anar a visitar les estances de dalt, el jardí del pati i el jardí d'aquí fora. Diumenge s'ha organitzat una visita guiada al taller de restauració del Centre de Documentació i Museu Tèxtil. D'altra banda, el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica també ha obert les seves portes amb visites teatralitzades i un concert de Ferran Palau al pati del museu. Infants de Terrassa han fet un conte col·lectiu sobre la Seu d'Ègara. S'ha fet coincidint precisament amb aquestes Jornades Europees de Patrimoni a Catalunya. El relat passarà a mans dels il·lustradors que han participat en l'activitat i que faran un dibuix de la història. De fet, personal educatiu ha donat un cop de mà als infants a l'hora d'inventar i escriure un petit relat sobre les esglésies. En el marc de les Jornades Europees de Patrimoni, el Museu de Terrassa, juntament amb Edicions La Finestra, ha organitzat l'activitat Fem un conte, en què nens i nenes han inventat una història sobre les esglésies de Sant Pere,
que després han estat il·lustrades per professionals. Per nosaltres és bàsic que tota la canalla conegui la història tant de la Seu d'Ègara com d'altres edificis monumentals, que coneguin el patrimoni, que se l'estimin i que sobretot el protegeixin. No? I apropar els nens en el món dels contes, de la literatura, del joc fins i tot, però a través de recuperar la seva pròpia història. Els infants han experimentat amb la seva creativitat en un entorn privilegiat i amb ajuda de personal educatiu han escrit un petit relat sobre les esglésies. En Jan i l'Aleix ens han explicat de què tracten les seves històries. Els arqueòlegs troben un passadís secret i troben un rei que els explica un conte. La bruixa va llançar una maldició i els va convertir a tots en els disfressos que eren de zombis, de tot això. I ara m'està fent un noi un dibuix molt xulo. Del resultat obtingut en sortirà un llibre gegant que es podrà consultar a la Biblioteca Central de Terrassa. El gastrònom i artista polifacètic Pep Blanes ha mort als 87 anys d'edat. Blanes va ser una figura molt arrelada a la ciutat per la seva tasca en dibuixar el monestir de Sant Cugat, en especial els capitells del claustre, als quals va destinar més de 30 anys de la seva vida. Nascut a Terrassa el 1930, Pep Blanes va dedicar gran part de la seva vida a retratar en els seus dibuixos el patrimoni arquitectònic de Girona, la Bisbal d'Empordà i la seva Terrassa natal, entre d'altres. A més, va col·laborar amb el programa de cuina amb molt de gust de la ràdio de Cugat.cat. El terrassenc va rebre la distinció de fill predilecte de Sant Cugat el 2011, fruit d'una petició que va agrupar 22 entitats i 750 signatures a títol individual. D'aquesta manera, la ciutat li va reconèixer un treball incansable i constant que ha donat lloc a un llibre i a diverses exposicions que han tingut els capitells d'Arnau Cadell com a principals protagonistes. Blanes també va col·laborar amb l'Associació d'Amics de la UNESCO i es va volcar amb la candidatura dels claustres de Sant Cugat i Girona per ser declarats Patrimoni de la Humanitat. L'artista va elaborar un dossier amb prop de 30 dibuixos dels dos monuments que van ser exposats mesos més tard en els dos espais. L'entrada de Blanes... I el Teatre Auditori de Sant Cugat ha portat a escena els conflictes familiars amb humans amb el santcugatenc Jordi Bosch. Es tracta d'una versió d'una obra de Stephen Karam que narra un dinar d'una família nord-americana el Dia d'Acció de Gràcies, en el qual sorgeixen secrets que provocaran discussions i baralles. Tots els membres de la família Blake han amagat l'esposo a la taula, però els conflictes esclaten en la celebració del Dia d'Acció de Gràcies. Així arranca Humans, un muntatge del nord-americà Stephen Karam, versionat per Ernest Riera, que aquest dijous ha fet emergir els temors de la humanitat al Teatre Auditori. Un muntatge dirigit per Mario Gas, que ha combinat drama amb humor per mostrar les angoixes i preocupacions d'una família de classe mitjana en crisi que és incapaç de sincerar-se, una situació que esdevé un mirall dels temors de l'espècie humana. Cada un de la família podríem dir que té una por concreta, pors. Aquestes pors tan internes que tots tenim a dintre, que no les anomenaré perquè penso que és molt bonic que la gent les vagi com descobrint, i aquestes pors també són el motor de com convius amb elles i com et vas relacionant amb la gent amb aquestes pors. Bosch encarna una de les figures paternes de la família juntament amb Lluïsa Castells. També destaquen intèrprets com Maife Gil, Candela Serrat, Miranda Gas i Jordi Andújar. Tot plegat en una proposta que aireja els raps bruts de la quotidianitat i que al final ens demostra que tot el que ens queda és la família. Ho deixem aquí, acomidem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. A reveure. Bona tarda.